cultura festiva, presidenta de la Junta Local Fallera, Falleres Majors de Xàtiva, cor d'honor i acompanyants, membres de la Junta Executiva de la Junta Local Fallera, Falleres Majors i presidents d'altres comissions, feliuetes i feliuets, molt bona nit. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a l'equip de coordinació format per Paco Muñoz, Borja Martínez, Marta Casanova, Maria Soriano i Pau Esplugues. A tots, gràcies per la tasca acomplida. I com no, agrair als col·laboradors i col·laboradores, empreses anunciants i a tots els membres de la comissió, perquè gràcies a ells, Caos ja és una realitat. Este llibret participa en els següents concursos optant als premis de 19 Premi Enric Soler i Godes, el millor article d'un llibret de falla. 19 Premi Malva Alcira, el millor poema satíric d'un llibret de falla de la Comunitat Valenciana. Premi Mocador i Premi Ciutat de Sagunt, el millor assaig sobre falles i cultura popular. Premi Mestre Hortífus a la temàtica i portada d'un llibret de falla. Premi Climent Mata a la millor maquetació i disseny gràfic. Premi Confet al millor contingut infantil. Tercer Premi 1, Falla Taüt de Cullera a la millor il·lustració. Premi Lletres Falleres 2025. Premi Generalitat Valenciana a la promoció i l'ús del valencià. Premi al millor llibret de Xàtiva. I per finalitzar, premi a la millor coberta de Xàtiva. I ara sí, benvinguts a Caos. Per naturalesa humana, sempre ens agrada tindre-ho tot controlat i tindre la seguretat que alguna cosa que tenim ací seguirà ací en el mateix lloc l'endemà. Però això no sempre és així, i ens agrada o no, l'atzar i el caos formen part de la nostra vida i el nostre dia a dia. El caos es refereix a un estat de desordre aparent i aleatorietat en un sistema que, no obstant això, segueix patrons subjacents i lleis deterministes. És important entendre que el caos no implica necessàriament falta d'ordre, sinó més aviat la presència d'un ordre ocult dins de l'aparent confusió. En este llibret parlem del caos al món de les falles, si estan ben ordenades o si l'ordre que tenen és un desordre ocult dins d'una aparença perfecta. Al llarg del llibret trobarem distintes il·lustracions que fan referència al caos que en forma d'articles ens permetran entendre més i cap tot el que succeirà o pot succeir al món de les falles i de si estem preparats o no per afrontar-ho. Esta és la portada que ens donarà pas al món del nostre caos. Una il·lustració basada en el moviment, l'enrenou, el nerviosisme, la disposició i l'organització de l'essència fallera. Sent estos conceptes bàsics per a dur-la a terme. Però també, esta il·lustració amaga el caos d'un ordre desordenat. Formada per les anades i vingudes dels seus traços, esta composició finalitza amb la silueta d'un faller vestit amb mocador al cap, preparat per eixir al carrer el dia de l'ofrena. Per a donar-li suport a esta il·lustració, utilitzem el nom amb el qual hem batejat este llibret, tancant així un cicle d'harmonia i senzillesa dins d'un caos extrem. Continuem amb la part protocolària de les salutacions. Seguidament, el programa d'actes. I després d'este donem pas al gran caos, l'apartat adult. Comencem
amb la salutació del nostre màxim representant. A continuació, trobem el llistat de tots els feliuets i feliuetes. Esta és l'il·lustració amb la qual participem en el Premi 1. Amb ella donem pas a l'esbós del nostre monument gran, amb el lema «Este circ és un caos», dels artistes Venancio Cimas i Francis Guerrero. Seguidament, trobem la crítica escrita per Pau Esplugues, una crítica fallera que fa referència a la nostra comissió, formada per 4 escenes amb un total de 81 estrofes. Unes escenes que us explicaré recitant alguns dels seus versos. Us faré una introducció de la crítica que llegireu, i si al final us agrada, a l'autor contractareu. Este circ és un caos, i menut caos de falla. Així us contarem alguns càrrecs sense crear una baralla. La primera escena tracta sobre el caos de la presidència. Contarem tot el que ens pot passar a una de les primeres reunions de la presidència de la nostra comissió. Aquesta crítica acaba amb els següents versos. El meu pare faller de tota la vida em donà un gran consell, i quanta raó tenia l'home. Un aplaudiment per a ell. Per a dur una falla has d'anar amb compte, i més tard que prompte, tu mira, riu i calla. Que en el món d'una falla, per a veure, ballar i cantar, no cal freqüentar moltes aules. Millor recordar estes paraules que ara us vaig a contar. Com a bon faller, per amor a l'art treballaràs, i sense perdre l'esperança, però has de tindre ben clar que quan deixes el càrrec vas a l'atur i sense quitança. La segona escena tracta sobre el caos de la presentació. Contarem el mal de cap que suposa fer una presentació, i a més, al Gran Teatre. Part d'esta crítica diu així. 1 hora i mitja tenim el dia de l'assaig, per a fer protocol i espectacle. Corrent amunt i avall, si ho assagem tot, serà un miracle. Res a dir el dia de la presentació, per deixar enllestit el plató. Anem tots a toc de corneta, semblant la mitja marató. Aplega el dia i portes tot el muntatge. Quadre plàstic, vestuari i decoració. I com si es tractara d'un entrepà, diuen que portes massa companatge. Recorda que tot això s'ha de desmuntar. Les indicacions t'has après? No fa falta que m'ho tornes a recordar, que al teatre no quedarà res. La tercera escena tracta sobre el caos de la resta. A esta crítica parlem de tots els membres de la Junta Executiva de la Falla Sant Feliu. Part d'ella diu així. Mare meua que quadre, armem-nos de paciència. Ureña, Roca, Vidal i Pavia. Estos porten la vicepresidència. Al senyor Leán Macián li han donat la recompensa i porta un disgust molt gran pensant que hi seria en la premsa. Junt amb Vicent, ells s'encarreguen del casal, portant molt bé el localet, però la resta dels fallers es reneguen si es falta l'herberet. La quarta escena tracta sobre el caos de la dana. A esta crítica fallera li farem un punt i a part, la qual acaba de la següent manera. No m'agradaria acabar estos versos sense recordar els que ja no esteu. Alguns, amics de 1000 batalles, sent coneguts del món de les falles i que baix l'aigua quedareu immersos. Amics de quadrilla, em deixeu un gran buit. Sempre estareu al meu cor, i de segur que allà on esteu, vull que sempre recordeu que en orgull, però en por,
Així continuem en peu. Comencem amb l'apartat de les col·laboracions literàries. En aquest apartat enumerem 17 caos, 17 articles de 17 autors, els quals ens contaran diferents punts de vista per entendre més i cap tot el que succeirà o pot succeir al món de les falles, i que si estem preparats o no per afrontar-ho. Caos número 1. Amb el títol Som d'especial. I què? De l'autor Toni Velasco Buscà, faller i artista. En este article parlem sobre els artistes fallers, si fer un monument especial és rendible per a ells i de si val la pena tot l'esforç realitzat. La il·lustració fa referència a un artista d'especial en el més alt del pòdium. Caos número 2. Amb el títol Acció o reacció. Sostenibilitat en allò de fer la falla. De l'autor Rafa Tortosa García, coordinador del Perill del Foc. En este article parlem sobre la contaminació que produeixen els monuments avui en dia i de si estem preparats quan, per culpa de la contaminació, ens obliguen a canviar el material per a fer els monuments. La il·lustració fa referència al ritual del foc el dia de la crema. Caos número 3. Amb el títol I si polititzem el món de les falles? De l'autor Xavier Huerta Pla, expresident faller. En este article parlem sobre si cal polititzar el món de les falles per a un millor control i funcionament. Per exemple, si la presidència de la Junta Local Fallera hauria de tindre un sou, o de si hauria de ser una peça més dintre de l'organigrama de l'Ajuntament. O també parlem si amb els pressupostos s'hauria de pagar els tratges de les falleres majors de Xàtiva i Cordonó. La il·lustració fa referència a tot el treball administratiu. Número 4. Amb el títol Viure les falles? Calla, home, calla. De l'autor Vicent Soriano Gines, periodista i escriptor. En este article parlem sobre com viu les falles una persona a la qual no li agraden. La il·lustració fa referència al caos i mals de cap que viu esta persona. Caos número 5. Amb el títol Toca-me-la una altra vegada, Sam. De l'autor Pablo Orts Micó, periodista i músic. En este article parlem sobre com viu les falles un músic. La il·lustració fa referència al poder de seducció d'un músic des de la primera nota que. Caos número 6. Amb el títol Això es paga? De l'autor Jordi Jimeno Marzal, advocat especialitzat en protecció de dades, propietat industrial i intel·lectual. En este article parlem sobre els drets d'autor al món de les falles. És legal caracteritzar un ninot amb la cara d'un polític? Drets d'autors musicals a les xarangues, verbenes i discomòbils? La famosa SGAE. Complim totes les falles amb la protecció de dades? La il·lustració fa referència al fet que si haguéssim de pagar-ho tot, no tindríem braços suficients per a soldar tots els bitllets. Però 7. Amb el títol Soc jove. I què? De l'autora Aitana Mateu Chapí, fallera i jove. En este article parlem sobre els jóvens que volen o que els agradaria dur endavant una comissió i no s'atreveixen perquè no tenen el suport de la resta. La il·lustració fa referència a tot el que s'haurien d'afrontar si decideixen fer este pas. Caos número 8. Amb el títol Tota la culpa la té un 50 aniversari. De l'autor Chimo Navarro Gil, faller i major. En este article parlem sobre la vivència d'un faller que torna a la seva comissió uns anys després. La il·lustració fa referència a la victòria d'un 50 aniversari per aconseguir que Chimo
es tornar a apuntar a la falla. De nou, amb el títol Bacaos Nal, de l'autora Leticia García Martínez, Dimoni emblomat, poetessa satírica. Amb aquest poema satíric participem en el Premi Malva, amb una mescla molt divertida entre les falles, el caos i l'antiga Grècia. Este poema comença així. Caos prové del grec. El grec adorava a Baco. Baco es posava sec com el tio Paco. La il·lustració fa referència a Baco, el déu romà, del vi, la bogeria i l'èxtasis. Caos número amb el títol Plaer llibreter, de l'autor José Luis Lagardera Ventura, periodista i faller. En este article parlem sobre tot el treball que hi ha per a fer un bon llibret i que moltes vegades la gent no valora. La il·lustració fa referència al coordinador d'un llibret de falla a l'hora de repartir tot el contingut. Caos número 11, amb el títol Falles i convivència, reflexions sobre inclusivitat, respecte i tradició, de l'autor Paco Muñoz Perales, dissenyador gràfic i faller. En este article parlem dels fallers i les falleres si tenen la capacitat de saber viure en societat respectant i tenint consideració per la resta. La il·lustració fa referència a una societat més inclusiva. Caos número 12, amb el títol Què passa si ens passa? De l'autora Águeda Martí Rubio, metgessa i fallera. En este article parlem sobre si els fallers i les falleres estem preparats per a actuar i afrontar uns primers auxilis. Si sabem detectar i actuar davant d'una hipoglucèmia, d'un entravessament, d'un xoc anafilàctic, d'una crisi convulsiva o d'una parada cardiorespiratòria. La il·lustració fa referència a una metgessa donant classes de primers auxilis a una comissió fallera. Caos número 13, amb el títol Addictes al veredicte, de l'autor Jesús González Sarión, professor i faller. En este article parlem sobre quin punt d'addicció a un veredicte previ pot aplegar una comissió. Fins on està disposada a treballar o invertir? Quin nivell de lògica o sentit té demanar un préstec per a fer un monument especial? També parlem de com es busquen els jurats i què és el que valoren. Al jurat cal mantindre l'anonimat per possibles represàlies? La il·lustració fa referència al jurat que dona el veredicte o premi. Número 14, amb el títol Comissió a la carta, de l'autor Pablo Benito Climent, president de la falla Abu Masaifa Iniciativa. En este article parlem sobre l'esforç que comporta dur endavant una comissió amb més de 300 fallers i de si ha d'estar tot a gust de tots. La il·lustració fa referència a la variada carta que presenta un president o presidenta perquè tots estiguen a gust. Caos número 15, amb el títol No és no, i si no et queda clar, és no, de l'autora Lucía Sinisterra Cariñena, professora de cicles de serveis a la comunitat i doctorada en igualtat. En este article parlem sobre les desigualtats del bullying que es dona a les dones, dels micromasclismes en l'àmbit fallet i de quins són els protocols a seguir. La il·lustració fa referència al contundent missatge de l'article. 16, amb el títol El fotògraf, de l'autor Rafa Gil Moncho, fotògraf professional. En este article parlem sobre el caos del fotògraf oficial de les falles. La il·lustració fa referència al gran treball i professionalitat de l'autor. I per últim, caos número 17, amb el títol
Veig que veus una coseta. I què coseta és? De l'autor Miguel Ángel González, diseñador gráfic. En este article parlem sobre la intel·ligència artificial i de fins a quin punt tot el que vegem és real. La il·lustració fa referència a la manipulació a la qual estem exposats per la intel·ligència artificial. I fins ací, totes les col·laboracions literàries. Moltes gràcies als 17 autors, perquè gràcies a vosaltres continuem fent cultura i en valencià. A continuació, i un any més, trobem els constructius i els versos constructius. Sé que este és un apartat que molts de vosaltres serà el primer que buscareu. I amb els constructius donem per finalitzat el bloc adult, passant al petit caos, el bloc infantil del llibret. Comencem amb la salutació del nostre màxim representant infantil. A continuació, trobem el llistat de tots els feliuets i feliuetes. Passem a l'esbós del monument infantil, amb el lema Viatjar pel món és un caos, dels artistes Ramon Olivares i Maribel Beltrán. Seguidament, la crítica del monument, una crítica elaborada pels artistes i que parla de com viatjar pel món. A continuació, podrem gaudir de l'apartat didàctic per als més menuts titulat Aprenguem a viatjar pel món sense ser un caos amb esta colla de feliuets. Un apartat per ensenyar als més menuts a viatjar amb l'ajuda d'uns jocs. Estos tripulats per alguns membres de la comissió infantil. En primer lloc, trobem a Abril, que necessita ajuda per a unir les ciutats amb el seu monument més característic. Ona, Eva i Zoe volen trobar el camí per a plegar al col·legi. Nael ens diu que endevinem de quin transport es tracta unint els números. Olivia ens demana ajuda per a trobar les 10 diferències. Dara i Ander volen posar nom a cada vehicle. Bruno ens demana ajuda per a trobar els feliuets i feliuetes en esta sopa de lletres. Marc ens diu que unim per ordre cada número per a endevinar en quin transport va ell. I per finalitzar, trobem a Candela que vol aplegar a la terra amb el suc. Així tenim l'esbós infantil en blanc perquè els més menuts li posen color i el pinten. I per finalitzar, els premis aconseguits, un recull fotogràfic de tot l'any i la guia comercial. I fins ací caos. Esperem que us agrade i que el llegiu. Però recordeu que el caos no implica necessàriament falta d'ordre, sinó més aviat la presència d'un ordre ocult dins de l'aparent confusió.